periferia fa molto caldo. Mamma stai tranquilla, sto arrivando. Te la prenderei per un bugiardo. Ti sembrava amore ma era altro. Beve champagne sotto Ramadan. Alla TV danno Jackie Chan. Fuma narghile, mi chiede come va. Mi chiede come va, come va, come va. Sai già come va, come va, come va. Penso più veloce per capire se domani tu mi fregherai. Non ho tempo per chiarire perché solo ora so cosa sei. È difficile stare al mondo quando perdi l'orgoglio. Lasci casa in un giorno. Tu dimmi se pensavi solo ai soldi, soldi. Come se avessi avuto soldi, soldi. Dimmi se ti manco te ne fotti, fotti. Mi chiedevi come va, come va, come va. Adesso come va, come va, come va. So che devi dire non l'hai detto. Tradire una pallottola nel petto. Prendi tutta la tua carità. Venti a casa ma lo sai che lo sa. Su una sedia lei mi chiederà. Mi chiede come va, come va, come va. Sai già come va, come va, come va. Penso più veloce per capire. Volevi solo soldi, soldi, soldi. Lasci la città ma nessuno lo sa. Ieri qua ora dove stai papà. Mi chiedi come va, come va, come va. Sai già come va, come va, come va. Verano, el verano es azul. No matter where you are, en el Caribe, en Europa, porque el verano es azul. You know how it is, David? Come on. She's moving like a rock star, moving as a porn star. Dale go, you don't stop. Ya no te pares, dale mami, muy loca. Bésame en la boca, fuerte como roca. Verano azul pa' ti, pa' mí, baila mi soca. La mano arriba loca, ya quítate la ropa. Bebamos en mi copa, ya muéveme la popa. Me gusta como tú, peleando poca luz. Faldita y camisú, ya no hay tabú. You know how it is, David? Come on. El verano es azul. Amanecido era verano, latinoamericano y el sol dominicano, quemando con la mano, los labios no besan. Ahora sí que le vamos a meter. Yo recuerdo una noche en el coche mío, ay qué lío, tú me quitabas el frío, por tu curvita me guío, dice que eres libre y yo me fío. Si yo supiera que un hombre te estaba esperando, no hubiera tocado lo que estaba tocando. Lo mío duro y lo tuyo blando, dulce como el mango. Tú que estás hablando, si fue culpa tuya, no me montes la bulla, yo no sabía que tú eras suya. Cuando llegó la patrulla, señor agente, me puso caliente, yo no soy culpable ni soy indecente. Pregunte a la gente. She's moving like a rock star, moving as a
Última sèrie a la prova 36.800 metres lliures masculí. Està nedant aquesta sèrie al carrer 0, Rafael Cabanillas del Sant Feliu, al carrer 1, José Vendrell del Lleida, al carrer 2, Albert Cabezuelo del Gramenet, al carrer 3, Arnau Onrubia del Mataró, al carrer 4, Guillem Pujol del Mataró, al carrer 5, Pol Gil del Barcelona, al carrer 6, Carlos Ortiz del Barcelona, al carrer 7, Manuel Lires del Barcelona, al carrer 8, Héctor Morales del Granollers i al carrer 9, Arnau Colomer del Granollers. Came out to play. Went face to face with all our fears. Learned our lessons through the tears. Made memories we knew would never fade. One day my father, he told me, son, to be it. One day you'll leave this world behind. Don't forsake this life of yours. I'll guide you home no matter where you are. One day my father, he told me, son, don't let it slip away. When I was just a kid, I heard him say, when you get older, you out and live younger days. Think of me if ever you're afraid. He said one day you'll leave this world behind. So live a life you will remember. My father told me when I was just a child. These are the nights to live and die. My father told me. These are the nights to live and die. My father told me.
Final B, Nadal al carrer 0, Paula Pavillar del Torelló, al carrer 1, Alba Silva de l'Amposta, al carrer 2, Estel Joan Galo del Granollers, al carrer 3, Adriana Aznar del Barcelona, al carrer 4, Júlia Xavar del Mediterrani, al carrer 5, Aura Villarrassa de l'Olot, al carrer 6, Carlota Colomer de Sant Feliu, al carrer 7, Marina Roca del Cervera, al carrer 8, Irune Marco del Sant Boi i al carrer 9, Clàudia Bellet del Lleida. Prova 32, 100 metres lliures masculí, final A, Nedar al carrer 0, Tomàs Lomero del Lleida, al carrer 1, Roger Miret del Lleida, al carrer 2, Guillem Ràmia del Mediterrani, al carrer 3, Tiago Bear del Loxan, al carrer 4, Sergio de Celis del Sabadell, al carrer 5, Àlex Ramos del Sabadell, al carrer 6, Mario Molla del Terrassa, al carrer 7, Alberto Lozano del Mediterrani, al carrer 8, Francho Artal del Mediterrani i al carrer 9, Álvaro Ruiz de l'Olot. Final B, Nedar al carrer 0, Nico Pérez del Banyoles, al carrer 1, Albert Cabezuelo del Gramenet, al carrer 2, Oriol Búquer del Premià, al carrer 3, Aleix Ferris de la Federació de Rana, al carrer 4, Pol Ferret del Vilafranca, al carrer 5, Arnau Colomer del Granollers, al carrer 6, Eduard Subirà del Mediterrani, al carrer 7, Adrià Roy del Terrassa, al carrer 8, Miquel Gil de l'Igualada i al carrer 9, Manel Casado del Mataró.
prova 33, 200 metres papallona femení. Al A, nedarà al carrer 0, Àneu Ferrer del Mediterrani. Al carrer 1, Emma Carrasco de l'INEF Lleida. Al carrer 2, Ainhoa Martín del Bidasoa 21. Al carrer 3, Aida López del Terrassa. Al carrer 4, Catalina Corró del Sabadell. Al carrer 5, Paula Juste del Lleida. Al carrer 6, Estel Joan Galo del Granollers. Al carrer 7, Alison Ramírez del Guetxo. Al carrer 8, Lide Marquet de l'Atlético San Sebastián. I al carrer 9, Anne Hernández del Bidasoa 21. Iba como rápido, fuerte, después lento, después rápido, pero no nota control sobre el encuentro. ¡Vamos! Es que es nuevo en base, ¿eh? ¡Vamos! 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 Final B, nedarà al carrer 0, Edna Melentes del Cambrils. Al carrer 1, Carla Perianes de l'Igualada. Al carrer 2, Abril Rius del Tàrraco. Al carrer 3, Ruth Ribeiro del Guetxo. Al carrer 4, Sara Mues del Mediterrani. Al carrer 5, Paula Francés del Tàrraco. Al carrer 6, Anaïs dos Santos del Reus Ploms. Al carrer 7, Jana Lorenzo del Barcelona. Al carrer 8, Laura Santanyés de la Federació Andorrana. I al carrer 9, Lucía Casals del Barcelona.
Te he visto con problemas, ¿eh? ¡No! ¡Que gane la carrera! Sale muy bien. Uy, la batería se está agotando. ¿Qué tiene la batería? Hola, buenas tardes. Estamos viendo la final B de 200 mariposa. Sara Muez por la calle 4. ¡Vamos! Mira, mira, mira cómo está avanzando. La quiere ganar. We don't even care about what they say, 'cause it's yeah, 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 blah, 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 blah. All we ever hear from you is blah, blah, blah. All we ever do is go yeah, yeah, yeah. And we don't even care about what they say. 200 metres, papallona masculí, final A, al carrer 0, Àlex Sánchez de l'Hospitalet, al carrer 1, Antonio Arroyo del Mediterrani, al carrer 2, Ander Arruabarrena del Vidassó a 21, al carrer 3, Guillem Lázaro del Terrassa, al carrer 4, Guillermo Perosans del Sabadell, al carrer 5, Guillem Pujol del Mataró, al carrer 6, Ferran Cirera del Terrassa, al carrer 7, José Vendrell del Lleida, al carrer 8, Arnau Onrubia del Mataró i al carrer 9, Ecaid López del Sant Andreu. Final 200 mariposa. Antonio Arroyo, calle 1. Preguem, sisplau, als següents nedadors, un cop acabada la prova dels 200 metres papallona masculí, vinguin a cambra de recompenses. Júlia Morera, Ruth Palacios, Maria Victoria Llegres, Queralt Valerio, Abril Rius, Estel Joan Galo, Pau Fando, Roger Mataró, Carlos Ortiz, Sergi Gómez, Arnau Colomer, José Vendrell, Júlia Chiva, Marina Roca, Carlota Colomer, Aura Vilarrasa, Adriana Aznar, Alberto Cabezuelo, Oriol Búquer, Pol Ferret, Eduard Subirà, Aleix Ferri, Arnau Colomer,
Anaís Dos Santos, Paula Francés, Emma Carrasco, Jana Lorenzo, Abril Rius. Nedarà la final B al carrer 0, Pol Solsona del Tàrrega, al carrer 1, Pol Martínez de l'Inet Lleida, al carrer 2, Marçal Fernández del Barcelona, al carrer 3, Arnau Colomer del Granollers, al carrer 4, Pau Elies de l'Atlètic Barceloneta, al carrer 5, Àlex Castejón del Sabadell, al carrer 6, Juan Manuel Sánchez del Cornellà, al carrer 7, Oriol Ferret del Vilafranca, al carrer 8, Xavier Morales del Mediterrani i al carrer 9, Carlos Ortiz de Barcelona. Xavi! Preguem també als següents nedadors vinguin a cambra de recompenses. Adeline Furst, Lara Maria Hernández, Guillem Pujol, Pol Gil, Marta González, Nerea Ibáñez, Amaya Cendoya, Sergio de Celis, Àlex Ramos, Tiago Bear, Catalina Corró, Paula Juste i Aida López. Me está dando tengo la cabeza aquí. Vamos, Morales. Aquí he pasado por un número de cero. Ay, pobrecillo. Tampoco. Y aquí acabamos de ya muerto. Venga, Morales. Hombre, mira, le he ganado. En breus moments procedirem a la cerimònia d'entrega de medalles.
Preguem els següents nedadors vinguin a cambra de recompenses. Guillermo Perosans, Ferran C, Guillem Lázaro, Carlos Ortiz, Paul Martínez, Paul Solsona, Marçal Fernández, Pau Elies i José Vendrell. Presidiran l'entrega de medalles el senyor Àlex Amorós, president del Comitè de Natació de la Federació Catalana de Natació, i la senyora Eva Vitiano, integrant de la Junta Directiva del Centre Natació Mataró. Les campiones de Catalunya Júnior en la prova 800 metres lliures femení són, en tercer lloc i medalla de bronze, Júlia Morera del Club Natació Olot amb 16 anys i Queralt Valerio del Club Natació Banyoles amb 17 anys. En segon lloc i medalla d'argent, Ruth Palacios del Club Natació Atlètic Barceloneta amb 16 anys i Abril Rius del Club Natació Tàrraco amb 17 anys. I en primer lloc i campiones de Catalunya, Maria Victòria Llegres del Club Natació Barcelona amb 16 anys i Estel Joan Galo del Club Natació Granollers amb 17 anys. Les campiones del Gran Prix Internacional Ciutat de Mataró en la prova 800 metres lliures femení són, en tercer lloc, Maria Victòria Llegres del Club Natació Barcelona. En segon lloc, Lara Maria Hernández del Club Natació Sabadell. I en primer lloc, Adeline Furs del Dauphins de Toulouse.
Els campions de Catalunya júnior en la prova 800 metres lliures masculí són en tercer lloc i medalla de bronze Pau Fanlo del Centre Natació Mataró amb 17 anys i Sergi Gómez del Club Natació Premià amb 18 anys. En segon lloc i medalla d'argent, Roger Mataró del Club Natació Granollers amb 17 anys i Arnau Tomé del Club Natació Granollers amb 18 anys. I en primer lloc, i campions de Catalunya, Carlos Ortiz del Club Natació Barcelona amb 17 anys i José Vendrell del Club Natació Lleida amb 18 anys. Els campions del Gran Prix Internacional Ciutat de Mataró en la prova 800 metres lliures masculí són en tercer lloc Carlos Ortiz del Club Natació Barcelona. En segon lloc, Pol Gil del Club Natació Barcelona. I en primer lloc, Guillem Pujol del Centre Natació Mataró. Les campiones de Catalunya júnior en la prova 100 metres lliures femení són en tercer lloc i medalla de bronze Júlia Chiva del Club Esportiu Mediterrani amb 16 anys i Aula Vilagrassa del Club Natació Olot amb 17 anys. En segon lloc i medalla d'argent, Marina Roca del Club Natació Cervera amb 16 anys i Estel Joan Galo del Club Natació Granollers amb 17 anys. I en primer lloc i campiones de Catalunya, Carlota Colomer del Club Natació Sant Feliu amb 16 anys i Adriana Aznar del Club Natació Barcelona amb 17 anys. Les campiones del Gran Prix Internacional Ciutat de Mataró en la prova 100 metres lliures femení són en tercer lloc Amaya Tendoya del Vidasoa 21. En segon lloc, Nerea Ibáñez del Club Natació Sabadell. I en primer lloc, Marta González del Club Natació Sant Andreu. Els campions de Catalunya júnior en la prova 100 metres lliures masculí són en tercer lloc i medalla de bronze categoria 17 anys execuo Miquel Gil del Club Natació Igualada i Albert Cabezuelo de l'Associació Natació Gramenet. I amb 18 anys Eduard Sobirà del Club Esportiu Mediterrani. En segon lloc i medalla d'argent, Oriol Buquer del Club Natació Premià amb 17 anys i Aleix Ferri de la Federació Andorrana amb 18 anys. I en primer lloc i campions de Catalunya,
Pol Ferret del Club Natació Vilafranca amb 17 anys i Arnau Colomer del Club Natació Granollers amb 18 anys. Els campions del Gran Prix Internacional Ciutat de Mataró en la prova 100 metres lliures masculí són en tercer lloc Thiago Bear del Lausanne Natación. En segon lloc, Àlex Ramos del Club Natació Sabadell. I en primer lloc, Sergio de Félix del Club Natació Sabadell. Les campiones de Catalunya Júnior en la prova 200 metres papallona femení són, en tercer lloc i medalla de bronze, Anaïs Dos Santos del Club Natació Reus Ploms amb 16 anys i Jana Lorenzo del Club Natació Barcelona amb 17 anys. En segon lloc i medalla d'argent, Paula Francesc del Club Natació Tàrraco amb 16 anys i Abril Rius del Club Natació Tàrraco amb 17 anys. I en primer lloc, i campiones de Catalunya, Emma Carrasco de l'INEF, Club Esportiu INEF Lleida amb 16 anys i Estel Joan Galo del Club Natació Granollers amb 17 anys. Les campiones del Gran Prix Internacional Ciutat de Mataró en la prova 200 metres papallona femení són, en tercer lloc, Aida López del Club Natació Terrassa. En segon lloc, Paula Fuster del Club Natació Lleida. I en primer lloc, Catalina Corró del Club Natació Sabadell. Els campions de Catalunya Júnior en la prova 200 metres papallona masculí són, en tercer lloc i medalla de bronze, Carlos Ortiz del Club Natació Barcelona amb 17 anys i Marçal Fernández del Club Natació Barcelona amb 18 anys. En segon lloc i medalla d'argent, Pol Martínez del Club Esportiu INEF Lleida amb 17 anys i Pau Elies del Club Natació Atlètic Barceloneta amb 18 anys. I en primer lloc i campions de Catalunya, Pol Solsona del Club Natació Tàrrega amb 17 anys i José Vendrell del Club Natació Lleida amb 18 anys. Els campions del Gran Prix Internacional Ciutat de Mataró en la prova 200 metres papallona masculí són, en tercer lloc, Guillermo Lázaro del Club Natació Terrassa. En segon lloc, Ferran Ciré del Club Natació Terrassa.
I en primer lloc, Guillermo Perosant del Club Natació Sabadell. É meu, é seu, hoje é tudo nosso. Quando eu chamo o mundo inteiro pra jogar é pra mostrar que eu posso. Torcer, chorar, sorrir, gritar. Não importa o resultado, vamos trabalhar. La classificació provisional per equips del Campionat de Catalunya d'estiu júnior és: després de la prova dels 200 metres papallona masculí, en quart lloc, el Club Esportiu Mediterrani amb 1.041 punts. En tercer lloc, el Club Natació Granollers amb 1.064 punts. En segon lloc, el Centre Natació Mataró amb 1.538 punts. I en primer lloc, el Club Natació Barcelona amb 2.192 punts i mig. I just wanna be somebody to someone, oh, I wanna be somebody to someone, oh, I never had Prova nobody, you know. 37, 50 metres, braça femení, final A, nadarà al carrer 0, Gina Ràmia del Club Esportiu Mediterrani, al carrer 1, Carla Ramos del Club Natació Barcelona, al carrer 2, Emma Lindauer del Leinsten Aquatic Club, al carrer 13, Ari Alcázar del Club Esportiu Mediterrani, al carrer 4, Txell Domènech del Club Esportiu Mediterrani, al carrer 5, Martina Torrent del Club Natació Banyoles, al carrer 6, Mireia Pradell del Club Natació Barcelona, al carrer 7, Nàdia Tudor del Club Natació Barcelona, al carrer 8, Carlota Colomer del Club Natació Sant Feliu i al carrer 9, Sandra Garcia del Club Natació Vallirana. Final B, nadarà al carrer 0, Álvarez del Molins de Rei, al carrer 1, Andrea Serlavós del Llinars Lleida, al carrer 2, Paula Pavillar del Torelló, al carrer 3, Paula Comas del Calella, al carrer 4, Paula Juste del Lleida, al carrer 5, Adriana Aznar del Barcelona, al carrer 6, Alba Silva de l'Amposta, al carrer 7, Fiona Vizcarro de l'Amposta, al carrer 8, Carla Martí de l'Amposta i al carrer 9, Montserrat Pubill de la Federació Andorrana.
so close to you right now. It's a force field. I wear my heart up on my sleeve like a big 200 metres braça masculí final A. Nadarà al carrer 0. 50 braça. 50 braça masculí final A. Nadarà al carrer 0. Guillem Ràmia del Mediterrani. Al carrer 1. Fernando Morillas del Granollers. Al carrer 2. Mario Navea del Madrid. Al carrer 3. Marc Martí de l'Amposta. Al carrer 4. Patrick Peregrina del Lleida. Al carrer 5. Joan Ballester del Mediterrani. Al carrer 6. Àlex Martí del Vinaròs. Al carrer 7. Didac Silva del Barcelona. Al carrer 8. Ignasi Bernal del Minorista. I al carrer 9. Àlex Castejón del Sabadell. ¡Juan! ¡Juanito! ¡Ale, Joan! Preparat? Final B del 50 metres braça masculina de al carrer 0. Becais López del Sant Andreu. Al carrer 1. Víctor de Pablo del Terrassa. Al carrer 2. Pau Pagès del Pique TV. Al carrer 3. Tere Anton del Figueres. Al carrer 4. Enrique Prats del Terrassa. Al carrer 5. Enric Olmo del Lleida. Al carrer 6. Joan Mujica del Vidasoa 21. Al carrer 7. Jordan Lecoq del Tàrraco. Al carrer 8. Jordi Pérez del Terrassa. I al carrer 9. Òscar Sánchez del Mataró. Preparat? ¡Bro, guapo! ¡Sergio! Mira que empezando yo esa hermana, te digo. Papallona femení final A. Nadarà al carrer 0. Nora Arilla del Tàrraco. Al carrer 1. Ainhoa Martí del Vidasoa 21. Al carrer 2. Amaya Pendoya del Vidasoa 21. Al carrer 3. Malen Tomàs del Mataró. Al carrer 4. Paula Fuster del Lleida. Al carrer 5. Ana Maria Stregner del Lausanne. Al carrer 6. Laura Amor del Sant Andreu. Al carrer 7. Celeste Guerrero del Sant Andreu. Al carrer 8. Ana Alonso del Sant Andreu. I al carrer 9. Leire Martín del Vidasoa 21. Preparada?
al carrer 3, Juli Carme del Director 21, al carrer 4, Mariló Martí del Mataró, al carrer 5, Adriana Aznaro de Barcelona, al carrer 6, Berta Serna del Mataró, al carrer 7, Emma Carrasco de Vinyet Lleida, al carrer 8, Dàlia Sicard del Mediterrani i al carrer 9, Ivet Macià del Vic TV. ¡Mami, ya venimos! Hola, papis. ¡Queremos México cenar! ¿Preparadas? ¡Ah! ¡Mami, quiero mexicano para cenar! Ya casi a veces llueve. Está en la salida de ¡Vale, ya va! Final A, dels 50 metres papallona masculí, nadarà al carrer 0, Marc Pou del Mataró, al carrer 1, Bernat Lomero del Lleida, al carrer 2, Iago Beate de Lausanne Natación, al carrer 3, Mario Mulla del Terrassa, al carrer 4, Alberto Lozano del Mediterrani, al carrer 5, Carles Pau del Sabadell, al carrer 6, Sergio de Celis del Sabadell, al carrer 7, Tomàs Lomero del Lleida, al carrer 8, Francho Artal del Mediterrani i al carrer 9, Adrià González del Sant Feliu. Las papas otra vez, no. ¡Vamos, vamos! ¡Ay, Mary! ¿Hace un modo o qué? Oh, bueno, claro. Sonia, cómete un moco. ¿Preparadas? La boleta tardado. Queremos un 3 a 20. Final B, nadarà al carrer 0, Martí Rania del Vic TV, al carrer 1, Adrià Martínez del Mediterrani, al carrer 2, Adrián Santos del Terrassa, al carrer 3, Roger Miret del Lleida, al carrer 4, Sergi Castells de Santa Perpètua, al carrer 5, Bernat Hagi de Balzategui del Polimendi, al carrer 6, Alejandro Calderón del Mediterrani, al carrer 7, Guillem Lázaro del Terrassa, al carrer 8, Àlex Verdejo del Sant Boi, i al carrer 9, Ian Llecoc de la Federació Andorrana. ¡Ale, Adri! Ale, calde. Vaya dos. No, Nuria. ¿Preparadas? Hola, Nuria Ferreres. Sara, dice la Ana que te ha escuchado decir lo de mexicano. ¿Quién es? ¿Quién, Ana?
Pérez. I still hear your voice when you speak next to me. I still feel your touch in my dreams. Forgive me my weakness, but I don't know why. Without you, it's hard to survive. 'Cause every time we touch, I get this feeling. Every time we kiss, I swear. 41, 4 metres d'estils mix. Nadarà al carrer 1 al Club Esportiu Mediterrani, al carrer 2 al Club Natació Atlètic Barceloneta, al carrer 3 al Centre Natació Mataró, al carrer 4 al Club Natació Barcelona, al carrer 5 al Club Natació Granollers, al carrer 6 al Club Natació Banyoles i al carrer 7 al Club Natació Minorista. 1, 2, 3, AM10, Ale Alba. 1, 2, 3. ¡Ale Alba! 2, 3. ¡Ale Alba! 3. ¡Ale Alba! Ale Alba. Ale Alba. ¡Ale Mateus! Ale Alba, Ale Alba. Ale Alba. Ale Meri. Que ha tardado así el hombre. He dicho, el de la 2 y el... No, el hombre que la sabía. Ah, no, el de la... y el de... y la de la compañera. Es la de... ¿Cómo lo sabes? Pero porque no paraban de decir... ¡La portera Alba! Lo he mirado, ¿eh? Sí, ¿no? Ahora... ¡La Alba! ¡Va! ¡Ay, la portera otra vez! ¡Ay, Alba! ¡Ay, Julia! ¡Ale Piti! 1, 2, 3, ¡ale Piti! Ahora está así. ¡Alba! Sí. ¡Vamos, Alba! ¡Venga, Julia! ¡Ay, Julia! ¡Ya! Lenta, Sola, porque no hay eso. No entiendo, coño. ¡Ah! ¡Ah! Pero no está mal. Me da igual que la estoy hermana. Gírate tú. Sí, una mierda, no acaba nunca el relevo. Yo saco la cabeza porque tengo que respirar. Hem de guanyar el Granollers. Sí, aquí anem de punts, oi, de Fernando. Però aquí hi ha dos nenes, un nen i una nena, i nosaltres ens quedem dos nens. L'Edu és simple, el de Lluís està ensenyant. Són bones. Però són dos nenes, tio, l'Estela lo aguanta. Julia! Yo todo lo petado. Habla 39. Y tampoco es que le sale mucho. 39 0. ¡Vamos, Julia! ¡Vamos! ¡Xavi! ¡Ale, Xavi! ¡Joder! ¿Qué has fet? 23, 24. 24. 4 mío. 23, no, toma. ¿Cuánto va a dar pizza? Vale, no. Guapo sería tirarme, yo siendo el del marca.
Sí, sí, sí. ¡Vamos, Edu! Ay, no, si se tirara él. Está muerta ella. Tírala en directo. A ver, pero ya puede estar muerto, es imposible. Dale, Edu. Oye, pero está muerto. Vaya pussy. Vaya pussy. Bien, Edu. Muy bien, Medi. Se ha acabado. ¿A esto qué le tenemos? Bien, Medi. Bien. Eso sí, Atenció, sisplau. En la prova 50 metres papallona femení, la nedadora del Centre de Natació Mataró, Berta Serna, ha establert la millor marca catalana de 14 anys, amb un temps de 28,59, anterior 28,81. ¿Tens alguna biomarca? ¿Tú, Esther? ¿Tens alguna biomarca encara? Sí. ¿No t'espatlla? En 27. Joder, 12 años. Yo con 12 años no sabía ni cómo me llamaba. ¿Cuántos? Yo con 12 años estaba libre de la vida loca con las Y que ahora se venden por separado. En breus moments realitzarem la cerimònia d'entrega de medalles. Preguem els següents nedadors vinguin a cambra de recompenses, sisplau. Eari Alcautar, Martina Torrent, Carla Ramos, Carlota Colomer, Patrick Pellegrina, Joan Ballester, Marc Martí, Amaya Zendoya, Malen Tomàs, Laura Amor, Alberto Lozano, Mario Moya, Tomàs Lomero, així com els equips de relleus del Club Natació Barcelona, Centre Natació Mataró, Club Natació Granollers. Hola. Aquí Club Esportiu Mediterrani. Dale la botella, quiero salir. Pero ahora... Que nos van a decir. Perdón. No es igual. Ya se acabó el campeonato. Perdón. Y de hacer un corazón. Un beso. Un beso para todos. Donem la sessió per fi. I el campionat? Comencem les vacances, gràcies. Si alguien nos conoce, ¿nos puede decir si está muto? ¿O Sí, que sí, nos escucha? ¿Sí se escucha? Pero ahora mismo... Aquí Aneu Ferrer y Esther Moreno. Sí. Entre las más guapas. Sí, os están escuchando. ¿Quién? Ah, ¡hola, guapas! ¿Habéis visto mi corazón? Team Medi los mejores. Team. ¿Quién nos está viendo? Saludos para... Ana Pérez, María Ferreres Y ya y está. María Un beso. Tobellas está por ahí. Un beso. Bona tarda, noies. Perdona'm trair la càmera aquesta en una estoneta perquè... Vamos a despedirnos ja. Desitgem que tingueu unes bones vacances. Bon estiu. Perquè jo espero tenir-les. No, está tomando el sol. No, por mi mascarilla no. Vas a ir a tratar mi mascarilla. Muy bien, tienes mis respetos. No hubiera hecho 3 minutos. Así que bien. No és que no entiendes, que no sé.
Es que mi 48 de pase de todos los piques. Ay, bien, ¿no? Muy bien, ¿no? ¿Chavales? Menudas jornaditas, yo me sueño. ¿Dónde está la Charo?
per 100 metres estils mixtes són, en tercer lloc, el Club Natació Granollers. Equip integrat per Abril Miralles, Estel Joan Galo, Gorka Aguilera i Arnau Colomer. En segona posició, el Centre Natació Mataró. Equip integrat per Joel Macias, Jana Vilariño, Pol Martínez i Laia Pando. I en primer lloc, i campions de Catalunya, el Club Natació Barcelona. Equip integrat per Carlos Ortiz, María Victoria Yegres, Iker Prieto i Adriana Aznar. La classificació del nadador del Campionat de Catalunya Júnior segons puntuació fina són: en tercer lloc femení, Estel Joan Galo del Club Natació Granollers amb 720 punts. En femení i en masculí, Arnau Colomer del Club Natació Granollers amb 690 punts. En segona posició femenina, Maria Victoria Yegres del Club Natació Barcelona amb 769 punts. I en segona classificació masculina, José Vendrell del Club Natació Lleida amb 723 punts. I la primera posició femenina ha estat per Emma Carrasco del Club Esportiu INEF Lleida amb 786 punts. I la primera classificació masculina ha estat per Carlos Ortiz del Club Natació Barcelona amb 739 punts. La classificació per clubs del Campionat de Catalunya Júnior ha estat en tercer lloc amb 1.188 punts el Club Natació Granollers. En segon lloc amb 1.670 punts el Centre Natació Mataró. I en primera posició, amb 2.332,5 punts, el Club Natació Barcelona.
el Campionat de Catalunya Júnior i Trofeu Internacional Ciutat de Mataró. Moltes gràcies per la vostra participació. But that was when I